entre cometes i subratllat. Els arguments han quedat obsolets, el paper ja s'ha descolorit, però vosaltres seguiu aferrant-vos a la vostra Bíblia del 78. No és legal alterar ni una coma sense consens. I després reformeu un article amb una simple encaixada de mans. Prou de pantomimes institucionals. Sou les dues cares d'un mateix engany. Sou els prínceps de la doble moral. Sou titenes ocupant un despatx, sargantanes de combat involuta i cocodrils esmolant els ullals. Sou les lluites que heu deixat de banda sense calma la fe. Sou les urnes plenes de nostàlgia i els referèndums que mai us han fet. Sou les sigles de l'autoresignació. Sou tots els matisos d'un mateix color. El teatre està a punt d'acabar, els debats que no porten enlloc.